Fa 30 anys, però està en la memòria de tots. Un germà meu em va agarrar el braç i Serra Amunt, per una senda que n'hi ha uns camins vells de la població, vam accedir fins a Navarrés. Molt mal, molta aigua, molt de patir, molt de xillits, la gent plorant, un record molt lleig. Allí el sol, encara que fora de nit pareixia el sol. Allí ens acolliren i estem molt agraïts al poble de Navarrés per això. L'aigua ofegava Sumacàrcer i els veïns del poble tiraren muntanya amunt buscant la salvació. A 10 quilòmetres van trobar Navarrés i centenars de persones que els acolliren sense condicions. Lo primero que hice es matar un cordero. Eso porque había unos cuantos y digo, pues aquí tenemos comida. Ay, el día que lo conocí, pues estaba todo a oscuras, mal, porque era de eso. En casa de Maruja van trobar, com si ens conegueren de tota la vida, van trobar molt bona voluntat, una acollida pues, immillorable. Un matrimonio y 4 hijos. Todos cogían en mi casa. Muy agradecidos se fueron y nosotros también. Avui en dia tan agraïts estan els que reberen com els que hi varen donar.